fa cosa d'un any, cap a meitat de març, van començar a sorgir els primers textos, les primeres cançons, i van poder desenvolupar, des de la dificultat, amb la distància, certes cançons amb el Toni, Daniel i Laura, il·lustracions i vídeos. Van poder superar, en els recursos que teníem, doncs, una situació complicada, però la cosa, doncs, bueno, ens vam il·lusionar d'alguna manera i vam voler que això fora més gran, que no foren simplement cançons i càpsules, sinó que tinguera un cos de llibre disc i tot i les dificultats i anar i vindre molt, ho vam aconseguir amb l'empenta de la gent que ens va donar suport, des dels nostres seguidors, la gent que està més al costat a través del micromecenatge i també els col·laboradors, Paula Berenguer, després també Rosó Sala, Enric Hernández, Didac Roger, des del començament també, doncs van estar treballant amb nosaltres i van poder fer tota la pinya necessària per poder tirar el treball endavant. Ha acabat sent un llibre disc, SOS, Memòria d'una pandèmia, un treball que és una mena de testimoni sobre la crisi sanitària que vam viure, una crònica personal que reflecteix les moltes cares del que s'ha viscut, no? Hi ha diferents apartats que intenten tractar una mica, pues, tot des d'un punt de vista col·lectiu també. L'11 de març ho presentarem en directe. Serà una nit molt especial. Ens acompanyaran les col·laboracions de Didac Roger, Enric Hernández, Rosó Sala. A més tindrem les projeccions de Daniel Olmo, que ha fet el llibre, i les il·lustracions del treball, la dansa d'Anna Hierro i una escenografia curada. Tot això perquè l'ocasió s'ho mereix. És a dir, hem tingut una època de foscor, una època dura, hem passat un any difícil, últims mesos també complicats especialment, i volem obrir un poquet una porta a l'esperança, que entri un poquet de llum, compartir amb vosaltres cançons i emocions. Volem que ens acompanyeu aquest dia i serà, com sabeu, la cultura segura. Es tracta de recuperar espais culturals d'una forma segura. I per tant, en aquest sentit no patiu. Nosaltres vos posarem les cançons, vosaltres simplement heu de posar el cor i tota la predisposició. Allí estarem. L'11 de març recuperem espais culturals.